5 minuts i seran 8:45. Avui és divendres, per tant pren la paraula la gent gran perquè tenen molt a dir sobre l'actualitat. És la nostra tertúlia de savis que formen part del projecte La vida a certa edat, dirigit per la periodista Ana Hernández, amb l'assessorament del doctor Salvador Altimir. Avui ens acompanyen Pedro Curado. Bona tarda, Pedro. Àuria Garcia, bona tarda. Hola, bona tarda. Carme Parcerissa, bona tarda. Bona tarda. Avaris Marc, bona tarda. Bona tarda. I Jordi Comalat, que diria que és la primera vegada que vens. Efectivament, molt bona tarda. Doncs benvingut. Gràcies. Què tal, com esteu? Preparant vacances ja? Ui, nosaltres ja els fem tot l'any, Sí, per sí, vacances. ja veus. Tot l'any, no? Clar, De estem vacances. jubilats, per tant, tot l'any, cap problema. Yo las haré cuando me dejen los Però nietos. sou llestos i les feu fora de temporada, no les fareu a l'agost, Home, evidentment que no. Al novembre les farem. al novembre. Nosotros Amb la fresca, eh? Son de la gent gran, tenim que ir cuando ellos nos digan. Els avantatges. Això els que viatgeu per l'Inserso. Clar, Claro. l'inserso és així. Y las excursiones que preparan los churravins en Ah, eso Sabina, sí. que son muy Les excursions interesantes. que prepara aquí, Los churravins. els Clar. xurravents. Home, Allá de la tercera edad en San Vicente. Ajá. El presidente Lotes ahí. El Barís. Escolteu, mesures anticrisi, la que planteja la Generalitat. Està estudiant aplicar el copagament sanitari, no és la primera vegada que se'n parla, o el que és el mateix que el pacient pagui pels serveis mèdics. Com ho valoreu, així de primera, abans d'entrar en detall? Jo, En alguns Que països pagui ja una es fa, miqueta, eh? no? Que jo pagui. no ho veig gaire bé. Com a jubilada parlo jo, Perquè la seguretat social la trobo que ja és elevada. Han pagat molt i es paga molt. Si nosaltres ens van dir que teníem una medicació, que nosaltres ja la tenim gratuïta, Sí. perquè el que treballa paga un tant per cent. Pues clar, si ho hem de fer ho farem, no? Però ens costarà una mica, Pero yo me hago una pregunta con el copagament. ¿Mejoraremos la seguridad social? ¿Mejoraremos los servicios? Si es para mejorar los servicios o para que tengamos una seguridad social más completa, lo aceptaría, pero yo sé que simplemente es para recaudar Clar. y para, vamos a decir que es una aportación más para la crisis. Pienso que hay otros sistemas, otras competencias que creo que tiene el gobierno que no las está tomando. Jordi. Sí, bé, jo veig que és necessari, però crec que en profunditat s'ha de fer una reforma. Vull dir, actualment, com està estructurada la Seguretat Social, ens trobem que vas a visitar-te i una visita es complica i es multiplica. Vull dir, no et dona la solució immediata. Malauradament no estem ben atesos, aquesta és la realitat. Hi ha unes llistes d'espera que són interminables i de vegades doncs, sembla que et van donant visites com a excusa per anar allargant el tema. Vull dir, evidentment, el copagament crec que ha de ser, evidentment, és una de les fórmules, potser perquè hem fet massa ús de vegades doncs, de la medicina dels metges, vull dir, però hi ha altres formes d'estalviar. Jo, per exemple, entenc que pels medicaments també hi ha moltes fórmules. Vull dir, avui en dia aquest tipus de recepta que es fa, doncs, que són receptes que duren mig any, moltes vegades, doncs, malauradament, a casa queda un magatzem de medicaments que representa una quantitat molt important. Avaris, com ho veus? Mira, jo podria parlar d'un tema que surt precisament aquí i que, la veritat sigui dita, no havia sentit a parlar, em sembla, ben poquetes vegades. O sigui, jo soc funcionari, jubilat, he estat 25 anys de funcionari. Els jubilats no us han retallat el sou, no? En Els principi, funcionaris, no? ja t'ho diré el mes que ve, això. D'acord. Però sí que, quan es parla del copagament, resulta que els funcionaris, que estem a la MUFACE, la Mutualitat de Funcionaris Civils de l'Estat, continuem jubilats pagant-nos els medicaments. Això poques vegades se n'ha parlat. Vull dir, jo fa 6 anys que estic jubilat i els medicaments, els que per sort o per desgràcia, els pocs que prenc, doncs jo quan vaig a la farmàcia pago el 30% dels medicaments. Més que un jubilat que no ha estat funcionari. Però el jubilat que no ha estat funcionari de la Seguretat Social és gratuït, lliure i gratuït, i de vegades doncs hem vist, i malauradament penso que hi estan posant una mica de fre perquè... I això per què es fa? Doncs la veritat sigui dita, és una mútua, sí que tenim els funcionaris tenim un règim, per dir-ho d'una manera especial, estem amb unes mútues, o sigui, podríem estar doncs amb X companyia, perquè no cal dir noms, Ja. o sigui, que no és el règim general de la Seguretat Social, però el medicament sí que el continuem pagant, o sigui, Ramon, el yo 30%. quisiera hacer una... Deixa'm escoltar què pensa l'Àuria, que és la que queda. Bueno, yo creo que si ponen unas cuotas bajitas, no me parecería muy mal. Un poco por lo que dice Jordi. Creo que
que en la seguridad social se ha hecho más que uso, se ha hecho un poco de abuso, y si ahora ponen un precio simbólico para que la gente no vayamos ahí a saco y no, no gastemos demasiado, pues bueno. Perdona, Auri, es que el medicamento no es cuestión de ir a saco, ¿eh? Es que no, se es va. la consulta. No. El medicamento és caríssim. Estem parlant de consultes, Claro, eh? de consultes. El copagament... por la consulta. Per la consulta. Per exemple, us explico el que està estudiant, no hi ha res fet, el Ministeri de Sanitat. Un pagament de 5 euros per visita mèdica i de 10 euros per urgència. Queden exclosos els malalts crònics i les pensions mínimes, perdó. I també s'està estudiant fer-ho a l'estil francès, que ja se n'havia parlat fa molt de temps, 1 euro per visita. Pero hay otra cosa... No medicaments, ¿eh? Pero las posturas que se están tomando como esta y como otras que se han tomado a nivel estatal no vienen, vamos a decir, redactadas o impuestas por Europa, por Alemania, por lo que está ocurriendo hoy día, que no es una crisis que digamos que es puntual, exclusiva de un Estado. Y podemos ver Italia, podemos ver Grecia, podemos ver Portugal y podemos ver España. Y cuando veas las barbas de tu vecino mojar, ya sabemos el dicho. Yo pienso que hay que canalizar los gastos, ver las inversiones que nos arrastra Europa a ellas, porque, hombre... Bueno, inversions, però hem estat molts anys tenint beneficis. Sí. Hi ha molta obra feta a Espanya amb diner europeu, eh? Claro que sí. Pero precisamente es en el tren, vamos a decir, el tren de vida que se ha vivido en un tren de comodidad, de exceso, verdaderamente a lo que producía el país, porque tenemos lo que estamos hablando ahora. Yo siempre voy al mismo tema, Andalucía, Extremadura, con el famoso pez. Yo pienso que lo que hay que dar es la caña para trabajar, la barca para pescar, y no poner el dinero, el bocadillo en la puerta de casa. Bé, jo poques vegades coincideixo doncs amb el Partit Popular. Pensava que anaves a dir amb el Pedro. No. Conmigo sí. Però sí que la exministra, l'Anna Pastor, Sí. vull dir, ho diu molt clar, que no podem adoptar solament una mesura concreta. Vull dir, és tradició aquí a Catalunya que la majoria de membres d'aquí estem donats d'alta amb una mútua. Llavors, aleshores, vull dir, tenim l'assistència doncs, que es requereix. No crec que la gent abusi de les mútues, realment, però sí que hem d'entendre que la Seguretat Social pública disposa doncs, de grans instal·lacions, de grans aparells, que aleshores també es podrien beneficiar, però evidentment ajustant uns preus. Jo entenc que aquí passem d'una banda a l'altra, vull dir, d'un euro per visita a 5 euros, o veurem el que... Crec que és una exageració. I aquí també hi ha el perill doncs, de que hi hagi un cas urgent i que hi hagi aquella gent que, pobrets, per no gastar-se els 10 euros, no... Aquest és un altre motiu de reflexió. Exacte, vull dir que no vagin llavors a la consulta i aquí llavors tindrem un disbarat, vull dir, és com avui en dia, doncs... bueno, en fi... ho deixo aquí, ja més endavant ja diré. És que quan hem estat veient doncs, reportatges per televisió de com la seguretat social o la sanitat en un país com és Amèrica, esclar, llavors quan veus que t'ho han estat explicant, doncs aquí la lluita de l'Obama lluitant perquè tothom pogués tenir seguretat social, i llavors veus la que teníem aquí o tenim aquí, dius, nosaltres doncs estem en el paradís, no? Comparat amb el que veus a Amèrica, perquè Amèrica es veu, no hi he estat mai, vull dir, ho conec per reportatges i per lo que s'ha llegit, una família doncs que tingui la desgràcia, no fa gaires dies una persona que té uns familiars a Amèrica, un familiar l'han d'operar de no sé qui, una cosa bastant delicada, resulta que el que han de fer és vendre's la casa, si és que els hi compren, per poder pagar l'operació. Llavors, jo penso que amb aquest aspecte aquí estem en el rovell de l'ou. Vull dir que en què doncs, la gent... Som privilegiats. Sí, que també s'ha de dir, potser que d'aquí enrere hem estat qui és que no ha vist, ha anat en alguna casa doncs, en què li han obert una calaixera o un armari i ha resultat que allà hi havia més medicaments que no hi havia a la farmàcia. Llavors, potser sí que ens n'hem fet un gramassa, i això què ha portat? Doncs porta això precisament, a què doncs, t'apliquin unes retallades en què obligui a la gent doncs, a mesurar. I potser doncs, necessitem això. Doncs de que, o sigui, que hi haurà gent que ho trobaran malament i que potser està malament,
però evident, o no podran perquè per les necessitats, perquè cada dia que passa estem veient que aquell sou que cobrem doncs se'ns escurça, no perquè ens l'abaixin, és que no necessitem que ens l'abaixin, però és que se'ns apuja tot. Avui les notícies de les 3 televisió estaven donant els preus han pujat avui, no? Han pujat un 2. Per tant, vol dir que aquell quilo de taronges que compraves a €1, doncs a lo millor ha passat a €1,10. I encara no t'han pujat l'IVA. I encara no m'ha pujat l'IVA. Per tant, tot això serà una cadena, una suma, no? Per tant, automàticament se'ns ha baixat el sou.